És la història d'Espanya, és a dir, l'estat espanyol té molt poca tradició democràtica. De fet, aquesta època, des del franquisme fins ara, és el període més llarg en tota la història de l'estat espanyol en democràcia. Quan un país ja culturalment no té tradició democràtica i per tant els seus representants polítics en tenen poca, doncs no entenen com funcionen els processos de participació. No té cap sentit, no veuríem cap exemple en els països europeus amb tradició democràtica que un procés com el català, que és tant de baix a dalt i és tant de participació democràtica i l'anhel del dret a decidir, es respongui com si això fos un problema d'ordre. No té ni cap ni peus. Per tant, sí, no em sorprèn. I aquest serà el gran fracàs de l'estat espanyol. Probablement és el propi estat espanyol que entrarà en un procés de dissolució. No ha estat capaç de construir-se com a estat democràtic, no ha estat, i està donant totes les mostres i ho parlo en termes d'estat perquè això són declaracions, com vostè deia, d'un ministre del Partit Popular, però no hi ha cap altra força política a nivell d'estat que faci un discurs diferent, cap altra. Per tant, probablement no són capaços d'afrontar un conflicte polític, que ho és, i que ho és profundament democràtic, i pensar que això s'arregla parlant de l'article X o d'aplicació de llei. La llei ens l'hem donat quan l'acceptem entre tots per tindre seguretat jurídica i com a normes del joc d'organitzar-nos com a comunitat, però no és la societat que està al servei de la llei, és la llei que està al servei de la societat. Per tant, quan la societat decideix canviar col·lectivament, la llei ha de canviar.